El matí de Catalunya Ràdio. Ja és oficial, Berlusconi ha promès dimitir quan aprovi l'ajustament dictat per la Unió Europea. Això ens pot alleugerir en alguna cosa la situació actual? Aquesta crisi, que és una gran crisi econòmica i de molt difícil gestió econòmica, a poc a poc s'ha anat convertint en una crisi política. Berlusconi promet que farà reformes. És un gran especialista en prometre que farà coses. Aleshores, un cop fa aquestes promeses, presenta un plan, el Banc Central Europeu immediatament comença a comprar deute europeu. I això fa baixar la prima de risc, qüestió d'hores, perquè el Banc Central Europeu és la clau de tot. El Banc Central Europeu comença a comprar deute italià i espanyol, baixen les primes de risc, i quan les primes de risc ja tornen a ser baixes, el Berlusconi diu, bueno, això de les reformes tampoc cal anar tan ràpid. I en aquell moment l'Angela Merkel veu que això del sud d'Europa no és una cosa seriosa, que aquests senyors prometen que faran coses, no les fan, les fan a mitges, les fan a poc a poc, i ha decidit, jo crec, que posar-nos a tots al llindar del precipici, i perquè si no, no farem els deures. Aquesta especulació o aquests dubtes que generes en els mercats i pels quals t'has de finançar a un preu més alt i aquests interessos són els que ara mateix t'estan matant, doncs això és l'única manera d'aturar-ho. Com que no es vol fer anar la màquina del Banc Central Europeu il·limitadament, això està cada vegada provocant més problemes de futur. I ara fixa't que la solució que estan intentant adoptar per crear aquests murs de contenció, tothom diu, home, que no s'escampi, que no es contagi el pànic grec cap a Itàlia, cap a Portugal, cap a Itàlia, cap a Espanya, aleshores farem un mur, però com el farem, aquest mur? Doncs anirem i demanarem prestat als xinesos. És a dir, que ara tot Europa en el seu conjunt es demanarà... Nosaltres, Europa posarà, 400.000 milions d'euros, però com que no n'hi ha prou, aleshores els alemanys, sobretot els alemanys, els europeus, s'endeutaran a base de fer, tornant a fer operacions financeres complicades. Una asseguradora multiplicarà per 4 el que realment posem. És a dir, el mateix que van fer els bancs, que és l'origen del problema, això d'aquests apalancaments estranys amb figures financeres que ningú ben entén, doncs aquesta, al final, serà la solució. O sigui, que és una cosa de bojos. Dius, però que no veieu que el problema de tenir massa deute és reduir el deute, no multiplicar el deute encara més? Doncs no. Això no és el que es fa. La solució que es fa és exactament la solució que es proposa és exactament el contrari. Per tant, no funcionarà. L'única solució que funcionarà a la llarga és que el Banc Central Europeu imprimeixi diners. Devaluar d'alguna manera, quan tu imprimeixes diners, el que fas és aigualir els deutes dels que ja tenen deutes, per tant, els hi baixarem els valors, els que tenen deutes sortiran perdent, ho sento molt, heu invertit en un lloc que us sortirà malament la inversió, i és l'única manera. Però quin és el problema? És un problema polític. Per fer això cal el suport dels alemanys. I els alemanys diuen que no. I jo crec que és un joc perillós, però... Hem sobrepassat la línia de no retorn? No. O sigui, ara mateix Grècia sí l'ha sobrepassat. Grècia no hi ha solució. El seu futur és fora de l'euro. Grècia, no. O sigui, hi ha uns països que sí que poden pagar, uns països que no poden pagar, i llavors hi ha uns països entremig que, en circumstàncies normals, poden pagar... Però, com deies tu abans, si hi ha una mena de pànic o de por de que no podran pagar, els hi deixem amb uns tipus d'interès més alts i, clar, tu pots pagar amb un 2%, si el tipus d'interès és un 2%, Itàlia pot pagar. Si els tipus d'interès d'Itàlia pugen al 10%, no pot pagar. Ara ja estan al 7%, ara ja estan al 2% almenys, més el 5% de prima de risc, ja estan a 7%. A la que es vagin aproximant a 10%, Itàlia es tornarà insolvent. I precisament el que s'ha de fer és calmar els ànims de la gent, que diuen mercats, que diuen, escolta, els mercats es porten malament. No, els mercats són gent que té diners i que te'ls vol deixar. Si tu no els hi ofereixes confiança, no te'ls deixaran. I si no te'ls deixen, encara estàs pitjor. Per tant, tu el que has de fer és anar a demanar prestat, si és que vols anar a demanar prestat, donant garanties de que podràs tornar els diners. Per què? Perquè si no dones aquestes garanties, els tipus d'interès que et cobraran seran tals que no podràs tornar els diners. Aquí, escoltem Catalunya Ràdio. Bon dia, són les 6 i aquest és el matí de Catalunya Ràdio. Aquí, Catalunya Ràdio. Benvinguts a casa vostra.